Penediment, de Francisca Torrent. Lema: massa raó tenia el pare. Fent bell contrast amb el color verd esmaragdí dels prats que l'envolten, s'aixeca fumada i revellida, lluint la seva antigor enmig d'un pla de l'alta muntanya, una pagesia habitada per masovers força arrelats, dels qui pot dir-se que han passat a la categoria de menestrals, posseïdors d'una vinya que els hi dóna vi per a l'any, d'un oliverar que els omple les piles d'oli i de 2 horts grans que els mantenen de llegums i fruita. En la casa, fornida de tot, l'escala ampla, curta i desenrajolada, condueix a l'eixida, en qual barana desigual s'hi veuen 2 canats plens de figues secallones. Arrimat a la paret, un soc rodó de fusta de roure amb un tallant tot rovellat a sobre. Exteses per allà desordenadament, gairebé barrant el pas, un bé de Déu de carabasses de totes menes de què els porcs ne farien festa. De dalt estant se senten rengonyar, abocats al noc, frisosos per l'abeurall que els hi du la Catarineta, bo i fent-se pas entre la porcellada. Si no surt cap en contra, prou passaran de 100. Apa, menuda, afarta'ls bé, que cua d'any passarem comptes i ja saps que et tinc promès un mocador de seda. Cridant Jepus des de l'eixida, en tant que es refregava les mans de ple, tot afegint: «Quin rebost tan proveït cap allà als vols de Carnestoltes!» La porqueirola aixecà el cap i respongué tota cofada: «Ara ja comencen a fer goig, però no us penseu que de cuidado ja en volen ja!» I ajupint el cap novament, tornà a la feina amb més aire que mai, escurant les corts i escampant-hi palla nova. «Anyà!» feia la menuda, tot aplaçant els porcells en ses corresponents estàncies, i seguia satisfeta de saber de memòria el nom de cada un. «Passa, pigall! Bonic! Tornes ací!» I les bestioles s'esmunyien cap a dintre, ensopegant a cada moment enmig d'aquell xupineig relliscadís. «Massa poc!» feia ella, cridant com si parlés amb sords. «Els morros us pelésseu, perquè sou tan macells! Dimontri d'animalots, encara poder sí em fareu suar!» I així, cridant a cada un pel seu nom, n'anava enfilant una llarga carantella, a quin més estrafet. De tant en tant alçava els ulls, per veure si se l'aguaitava en Jepus. Rere la porta principal de la masia, que només té un batent, reposen tota una enraconada d'eines de treball cansades de servir. Un càvec desmanegat, 2 malls i una rella que han de dur-se a cal ferrer amb 3 podadores rovellades. Pengen d'un barró de l'escala de gats que dóna ascens al terrabastall uns mitjons suadencs i un parell d'espardenyes totes fangoses. I allà, al racó, sota un escambell ratat de les vores, clus una lloca mig descuada que ja porta 2 dies de dejuni rigorós. Al davall d'una lleixa tota plena d'andròmines, mostra sa brillantor enlluernadora una rastinyera de capses de blat de moro tan ral, tot just espallonades. I damunt la taula, que gairebé arriba d'un cap a l'altre de l'estància, s'hi veuen 2 cebes i un cistell de canyes, curull de tomàquets darrerarencs. Són molt madures. De segur que la masovera les vol per confitura. Més avall, un porró blau escantonat del gallet, mig de vi, una ganiveta oscada i un tros de pa de segle encetat de fresc. Una dona ja entrada en anys, alta i prima, para taula amb les estovalles netes de bugada, 5 plats grocs i els corresponents coberts de fusta. Xano, van entrant amb fressa d'esclops i les dents ben esmolades, en Jepus i sos 2 fills, en Sidro i en Paret, minyons ja fets, de pell colrada, galants muntanyencs, amb salut per a vendre,
qui junt amb la tia, aquella dona que mestreja per allà, germana del vell, formen la família. Darrere hi anava la Catarineta, amb una galleda plena de talls de carbassot que fa més mostra que ella, tot estrafent una cançó castellana que havia sentit cantar les noies de Cala Mestra pel mes de maig. En Sidro li trenca el fil de la cançó a mig aire. Ratbuf! Sempre en saps de noves. D'on l'has tret aquesta tan rebonica? Alça, alça, que bé va això. La menuda, que li portava botada de temps, perquè sempre li deia Ratbuf, respongué enxerinada. Bueno, home, millor. Cuida't de tu, i si en saps més que jo de cantar, gorda tu. I repetia els 2 versos darrers amb posat de despit. Mentrestant, anaren aplaçant-se cada un en son seti respectiu. En Sidro, que fa el segon de servir-se el plat ple a vessar, ensopegà amb una crosteta de pa que havia quedat sota les estovalles i d'una xarbotada escampà per allà sobre l'escudella bullenta. Fum era! Feu la Bel tota amoïnada. Avui que les havia posades netes. Vet aquí, que té el ser tan barruer. La mossota, que aprofitava totes les ocasions per a venjar-se d'en Sidro, respongué enriolada. Jo, si fos de vos, els hi faria rentar en ell. Menja i calla, tu, mocosa, abans que no et venti una morma. Saltà l'hereu enfurismat fins al capdamunt, bo i amenaçant-la amb la mirada. Provo, valent, provo, feu la menuda encarant-se-li. Té, i torna-hi ara, saltant Sidro en tant que li propinava una sorollosa bufetada. La noia esclatà en plor, tapant-se la cara amb el davantal, tota avergonyida. S'alçà de sobte i digué amb aire de despit, satisfeta de trobar el mèrit de venjar-se. Doncs ara ho xerraré tot, oi? Ben net. Tant se me'n fum, xerra el que vulguis. Vaja, calla, feu la Bel agafant-la pel braç i emportant-se-la cap a la cuina, tement que la cosa s'enredés més. Sembla mentida que siguis tan criatura. D'ella no és estrany, però de tu me'n donaria vergonya, reprengué en Paret, que fins llavors s'havia mantingut callat. Dos, per què em busca brocs, que jo no li dic pas res. No veus que és un albat? Ha sigut tu que has començat, ho saps? Per què em dius Ratbuf? Bo, ja hi tornem, feu engepos. Com que ho diré, mal te rebentis, oi? Repetia la menuda de la cuina estant. Que l'altre dia, mentre esgordaves els porcs, vingué la Sileta i us posàreu a enraonar. I ella deia que tant de bo el teu pare fos mort perquè així us podríeu casar. Oi? Ben net. Llengua llarga, més que llengua llarga. El vell es sentia això posar a plorar. No em sorprèn pas el que dius, massa que ho sé, que us faig nosa. En pocs moments havia canviat l'aspecte d'aquella gent senzilla qui, en aparència, semblava disfrutar d'una dolça tranquil·litat. I no obstant, en Gepos, interiorment, ja feia temps que sofria i callava, aclaparat per una pena fonda que li torturava el cor, minant la seva salut de mica en mica. Aquell canvi sobtat d'escena havia produït una estranya trasmudança al semblant de tots, com si en les paraules de la menuda hi anés embolcallada una història trista. El vell creia que ja era mig deixat lo de la Sileta i quan començava a recobrar la pau perduda, creguent propera l'hora del triomf, els traïdors treballaven per sota mà. I en Gepos, temerós d'haver entrar novament en lluita, desconfiant de ses febles forces per a guanyar la batalla, tingué un esclat de sentiment que fins a arribar a commoure en en Zidret. En Pere també plorava. Bé, és dir que encara estàs en la mateixa? Preguntà un xic més asserenat al vell, després d'uns moments de silenci. Li som promès i ho vull complir, respongué el noi amb aire resolut. Ah, Zidro, Zidro, ja vindrà que te'n penediràs de no haver-me cregut quan era hora. Jo, si et sermonejo, és pel teu bé, perquè t'estimo. Més de 4 cops diràs,
Massa raó tenia el pare. Tampis, per mi, feu el noi emposat indiferent, tot arronsant les espatlles. En Jepus seguí, amb la veu sovint trencada pels sanglots. Sembla estrany que amb l'exemple que tens no hagis escarmentat encara. Tots sabem les que s'hi ha vist en pobre Feliu amb la seva dona, i la Sileta és feta i pastada a la seva mare. Desenganya't. Qui és fill del gat el retira de la cua o del cap, diu el ditxo. Com ella no té un xavo, vet aquí perquè et vol. Si no fossis l'hereu, l'as en fum si s'hauria enamorat de tu. Això vos ho dieu, respongué en Isidro amb el cap abocat al plat per engolir-se l'últim xarrup d'escudella. Si ho dic és perquè ho sé, i amb mi ho diuen tots els que la coneixen. Enveges, veus-ho aquí, res més que enveges. Bé les trobaràs prou, les enveges. Quan voldràs remeillar-ho no hi seràs pas a temps, t'ho torno a dir. Digueu que mai l'heu poguda tragar, per la fumuda mania que ha de tirar la casa a terra. Sí, ves-ne dient mania, i no fa pas gaire que ella mateixa se n'alabava, de que quan seria mestressa de casa ja em faria bona neteja de trastos vells. I bé, és bonic això? M'ho ha pas dit mai a mi. A tu t'ho dirà Gamarús, si coneixes. En Peret i la Bel se serviren de vianda i anaren menjant com d'esma, sense dir ni un mot. La menuda començava a penedir-se del seu rampell que havia mogut tanta fressa, i mig amagada, allà al racó, en sobre l'escambell no gosava dir que l'ànima fos seva. En Isidro preguntà de sobte: «Què en teniu que dir de la Sileta, veiam? Que és un xic presumida? També us devia agradar a vos de pintar-la quan éreu fadrí. És pas cap pecat, això?» «Què en tinc que dir? Si m'hi posés te'n diria de l'alçada d'un campanar, però tu la saps tan bé com jo, la seva vida i miracles. Sinó que no hi ha pas pitjor sort que el que no hi vol sentir, m'entens?» «Esclar, cregueu-se a les trapasseries de la gent i us posaran un cap com una orga». La veu del vell ja quasi era segura, i fent un suprem esforç recollí les poques energies que li restaven, disposat a donar l'últim cop. Bé, acabem d'una vegada, feu amb fermesa, aparentant una serenitat que no tenia. Ja hi ha massa que dura això. Jo encara m'hi moriria al teu darrere, i malgrat us pesi, vull mirar de fer alguns anys més per en pobre Peret, que no hi té pas cap culpa. En Pere li donà una mirada d'agraïment. En Jepus seguí. Ja t'hi pots casar demà mateix, si vols, amb la Sileta, però sàpigues que a casa no hi posarà pas mai els peus. Ja en té de casa, gràcies a Déu, a pas de menester la nostra. L'ha de menester o no l'ha de menester? El que jo et dic és que no puc pas comportar que aquell borinot ho hagi de fer anar tot en renou, traguent-nos a fora a puntades de peu, fent neteja de trastos vells, com diu ella. Primer que tu, i s'ho he estat jo, m'entens? I no vull pas que les meues suades i estalvis vagin amb el viatge. La teva mare, que Déu tingui al cel, te'n donaria raó de les angúnies, dels mals de cap, dels tips de treballar que ens havien fet per a deixar-vos un bon terròs. I tan ben pagat. Tot amb el viatge, tot amb el viatge. En Jepus posà els colzes a la taula i amb el revés de les mans s'atapà els ulls, convertits en dues deus abundoses. En Peret s'aixugà dues llàgrimes amb la mànega del gec de vellut i, tirant el plat enrere, prengué del racó una aixada i sortí cap a fora. I en Isidro també s'alçà d'una revolada, fent trontrollar el banc, que per tenir un peu més llarg que l'altre restava insegur. No és pas cas de que te'n vagis avui, ara mateix, ho sents? Ara mateix s'ha d'aclarir això, tornà a insistir en Jepus. Què voleu dir?
respongué en Isidro, parant-se en sec mig girat enrere. Vull dir que jo, donant-te les 4 unces que et pertoquen de la teva mare, que Déu perdó, i la part com a fadrí extern ja hauré complert. No us acabo pas d'entendre. Aviat ho entendràs, que ara me'n vaig a trobar al senyor notari que faig hereu al teu germà. En Isidro, que no esperava aquest final, se tornà groc de ràbia i sortint a fora respongué picat. Vos mateix, pare. Poc després, en Jepus, tot mudat amb el trajo de les festes, camisa de botana neta i allisada, corbata de becs amb aigües grogues i vermelles i la barretina bona, s'encaminava pensívol i neguitós cap al poble. 2. L'amo vell del mas feia una setmana que no es movia del llit i el metge, en sa darrera visita, no n'havia fet gota de bon supòsit. En aquest home, deia, li convé més que tot molta tranquil·litat i repòs. Tot agitament, el més petit disgust, podria perjudicar-lo. El veig força atropellat. Se tractés d'un jove, però... L'endemà, vers la caiguda de la tarda, entrava novament a la cambra del malalt. I doncs, Jepus, com ho tenim això? Com vol que ho tingui, senyor Agustí? Malament, malament, cada dia pitjor. Serà que us ho sembla, home, veiam. El metge li prengué el pols. Si esteu més rebaixat que ahir, seguí bo i tornant-li la mà dintre el llit i estirant amunt el llençol per acotxar-lo bé. No es cansi, senyor Agustí, ja ho farà el noi. Altrament, reprengué conformat el poble vell, me fa pas por la mort. Ja pot venir quan vulgui. Ara rai, que tinc l'animeta ben aconduïda i els passaports apariats. Després, que per les alegries que un home s'hi veu en el món... Amb això teniu raó, però vaja, que vos encara faríeu falla i hem de mirar de totes maneres que en pugueu sortir aviat d'aquest llit. En Jepus mogué lleument el cap d'esquerra a dreta amb aire de desconfiança i respongué: Senyor Agustí, me sembla que en sortiré quan m'entreguin per dur-me el clot. Vaja unes coses de dir, pare, fent alhora en Isidro i en Paret, tot adobant-li el coixí que li anava rossolant llit en fora. El vell donà al primer una mirada significativa, en tant que el metge afegia amb aire convençut mentre s'atreia de la butxaca la cartera. Mireu, faré una recepta nova i ja veureu com anirem bé si a Déu plau. I dret al peu de la finestra escrigué 4 gargots que volien ésser lletres. Allargà el paperet a l'Abel que entrava amb una tassa a la mà. Teniu, li'n donareu una culleradeta cada hora, tenint cuidado que no sigui tot seguit d'haver pres aliment. Bé està, no em passi pas ànsia. Apa, feu el senyor Agustí donant un copet a l'espatlla del malalt per damunt de la roba. Adéu-siau i coratge, sentiu? Estigui bo, senyor Agustí. Tan tost hagué passat la porta, en Jepus mangonat tot girant-se de costat. El senyor Miliu ni en resava de cal l'apotecari. Tot ho veuria amb 4 herbes. Aquest no sap parlar sinó de medicines i potingues, que fan més mal que bé. I s'anà aquietant a poc fins que s'adormí. En tant, el metge, parat a mitja escala, deia a l'Abel: Cal pas que el deixeu ni un moment, està més malalt del que sembla. Encara que el vegeu així reixinxit, qualsevol hora pot quedar-s'hi. La dona se n'entrà tot plorant i el senyor Agustí muntà la rogeta donant-li aire amb un parell de llagues de nervi de bou mentre seguia pel corriol de les llaceres. En Isidro prengué diligent de sobre la taula la recepta i una ampolla que l'Abel li havia deixat apariada i passar per la drecera per ésser més aviat al poble. Caminava trist, força trist. Començava a sentir-ne remordiment dels disgustos que havia donat al seu pare.
Qui sap si ella era la causa de la seva malaltia? Déu i guard que es morís d'aquella. Mai més podria tenir tranquil·litat. I el metge havia dit que estava malalt, molt malalt. I en Isidro, que amb tot i son geni rampellut i tern tenia bon cor, començà a plorar de penediment i fins va fer una prometença a la Mare de Déu de la Salut si el seu pare es guaria. En aquells moments, poc hi pensava amb la Sileta. En arribant a casa, li diria al pare que estés tranquil, que no s'hi casaria pas, que viuria només que per ell, per a reparar el mal que havia fet, alegrant la seva vida pesarosa a força d'amor. Podria pas tenir-hi res que dir la Sileta. Seria l'onclet de la casa. Mentre així discorria esperançat, el pobre Isidro se trobà sense adonar-se'n compte als entorns del mas d'en Feliu. La Sila pujava a la costa del Serrat amb una sacada de menjar pels conills i, contenta de la inesperada troballa, a l'adonar-se d'en Isidret que avançava vers ella amb el cap baix, preguntava amb aire mal dissimuladament indiferent: «Què fa el teu pare? Veig que vas a buscar medicina». El jove es sentí contrariat per la presència de la noia. Llavors hauria trencat de camí, si possible, per a no haver-la trobada. Així és que respongué sense mirar-se-la tan sols: «Malament, el metge té por que no allargui gaire». «I per això estàs tan trist? Bé triga, burro, com més aviat se mori, més aviat ens casarem». «Sileta, què dius? És el meu pare, saps?» «Què pares ni raves fregits? Ell s'ho busca. No sigues tan tossut. Veuràs, si l'estimes més en ell que a mi, és altra cosa». I la Sileta començà a plorar. En Isidro hi caigué de bona fe, creguent amb el plor de la noia. «Pobra xicota», se deia interiorment, «és de massa que et vol. Ho diu pas amb malícia. S'ha de deixar per criatura. Tan feliços que podríem ser si no fos la tossuderia del pare». I en un moment perdé lo guanyat amb tanta estona de lluita, tornant a ser esclau d'aquella dona traïdora qui, prevalent-se de la bondat d'ell, posava en obra tots els artificis per a sortir amb la seva. Segura de la victòria, avançà, atacant a l'enemic per la part més flaca, i amb veu manyaga afegí: «Mai m'ho he cregut que m'enduguessis voluntat com jo. Si sabessis la garrada que varen tenir amb el pare 8 dies enrere, poc ho diries, això». «Sobres?» «Sí, mira, ja t'ho pots pensar, lo de sempre. Jo fort i foris que sí, ell que no», i enrabiat va anar-se'n a trobar el senyor notari per a fer veu al meu germà. «I tu vares comportar això?» Saltà de sobre la Sila, canviant son posat postís de manyagueria, adquirit per un moment pel de dona arriada. «Sí, me fas riure tu, què volies que fes?» «Vaja, home, vaja, que ets un vell toca-son. Jo és pas que no t'estimi, però ja ho veus que amb lo del meu ne tindríem pas prou per a viure. I que no sóc ben ferreny, amb bons braços per a treballar, Després, que dec pas he sabort jo, alguna cosa tindré de casa». «Sí, ja pots embolicar-ho amb una fulla de bruc, refia-te'n i després que hàgim de fer badalls». «És dir, que em plantes?» «Ja ho veuràs, noi, igualment a casa no ho voldrien». En Isidro, de moment, quedà sense paraula. Les inesperades respostes de la Sileta l'havien fet tornar de tots colors, passant d'una impressió a l'altra. El seu pare tenia raó. Lo que de tu estima són els quartos. Qui és fill del gat el retira de la cua o del cap, li havia dit un matí de trist record aquell bon home que potser se moria per culpa d'ell, que en fill desagraït no havia volgut escoltar-lo, amargant la seva vida, mal corresponent a ses bondats, posposant son amor sincer i desinteressat a un altre fals i egoista. I de sobte sentí transformar-se-li en gel tot el foc que servava en son cor per aquella dona falsa, qui, al desflorar per a sempre la seva il·lusió més preuada
burlant-se de son amor innocent i pur, entenebria la seva vida a l'esclatar d'una jovenesa esperançadora. Ella era la causa d'aquell rosec que li torturava l'ànima, ara. Ai, si el seu pare es moria d'aquella! I en Zidro, fent aplega d'energies, se girà en rodó, bo i dient-li amb aire despreciatiu com a darrer adéu. Vés, gata maula, bé has trigat a treure les urpes, però ventura encara que et sóc conegut a temps. En tant, la noia palplantada dalt de la paret de l'era, mirant-se'l descaradament, l'esquitxava de dicteris. En Zidro apressà el pas costa avall mentre plorava de vergonya i de ràbia. Passat el primer esclat, vingué altra volta el dolor de contricció, el plor de penediment que li amorosí el cor, enfortint-li l'ànima. El seu pare estava malalt, molt malalt, i el metge havia dit que podia morir d'aquella. Era nit negra quan el noi retornà a casa amb la medicina. La Sileta m'ha plantat, feu tot commós, bon punt posant-se els peus al llindar de la porta. I el pare és mort, respongué en Paret, com recriminant-lo amb aire reconvectiu, assegut al banc i amorrat a la taula, sanglotant desconhortadament. Desgraciat de mi, exclamà en Zidro, rompent en plor que ressonà com plany greu fins allà dalt, en la cambra on jaia el cos difunt. I cloguent les mans, amb els dits entrellaçats, fitar al cel sos ulls plorosos i afegir contrit: «Perdó!» I amb dos germans, l'un en braços de l'altre, restaren muts llarga estona, plorant a llàgrima viva. Heu escoltat Penediment de Francisca Torrent.